estar amb vostès. Tinc d'advertir que algunes paraules en tant poder no seran suficient correctes des del punt de vista del català, perquè després de 30 anys donant classe cada dia en castellà, doncs algunes paraules poder no seran incorrectes. Els demano perdó anticipadament. Bueno, jo el que vull plantejar com a introducció d'aquest tema, crec que la llei catalana és molt important perquè afronta dos problemes de la democràcia parlamentària important, que són la falta de visibilitat de les institucions i també la incorporació, un intent d'incorporació a l'ètica a l'administració pública. Hi ha un llibre que jo els recomano perquè és d'una lectura molt fàcil i molt clarificadora, de Norberto Bobbio, que se diu El futuro de la democràcia. I aquest llibre, un llibret que ha tingut moltes edicions, planteja els ideals democràtics i la crua realitat, el desfase que hi ha entre la presentació de les institucions democràtiques representatives i el que podríem dir la cruda realitat, perquè el que es pensa no té incorporació moltes vegades a la realitat. I ell assenyala una sèrie d'elements, però el que dona més importància de que hi ha aquest desfase entre els principis i la realitat és el poder invisible de les institucions. I que, per tant, la invisibilitat que sempre, sobretot el poder executiu, s'ha rodejat per la seva actuació, és un dels defectes principals d'aquesta democràcia representativa. Sabem que hi ha una democràcia directa que té institucions més fàcils per controlar-la, però normalment la democràcia parlamentària no ha estat capaç de controlar l'executiu des del punt de vista de la visibilitat de les accions que porta a terme. A pesar de que hi ha algun tipus d'institucions que serveixen, com ha estat el dret de petició, per exemple, jo tinc una experiència, he estat lletrat de les Corts des de molts anys i he estat 10 anys a la comissió de peticions, i no saben vostès la quantitat de peticions que els ciutadans fan arribar al Parlament, i suposo que aquí a Catalunya passa exactament igual, i que es perden en un laberinto de situacions realment increïbles, i seria bo que aquesta participació del ciutadà pogués tenir una major presència a les institucions. I això ens porta també, no solament hem d'apel·lar, sempre que veiem la democràcia més directa dels referèndums de Suïssa, sinó també veure la gran diferència que hi ha entre les administracions públiques i l'administració local, en la qual els ciutadans poden parlar amb els alcaldes, amb els concejals, fer iniciatives, és a dir, és una democràcia, el professor Font després explicarà les característiques, lògicament, i no vull profunditzar en aquest tema, però sí el contrast que suposa entre els executius estatals o de comunitats autònomes en relació a el que és la vida local, la facilitat que té el veí d'interoperar entre els polítics i les seves actuacions. Per tant, diríem, jo crec que aquesta llei fa intentar que el poder sigui visible a través, sobretot actualment, en la gran importància que té la informàtica i els portals informàtics i les possibilitats que ofereix el ciutadà, com ha explicat moltes vegades el professor Cerrillo en distintes publicacions, és a dir, el poder que té el ciutadà de casa seu, des de casa seu, poder tenir una visibilitat del poder, perquè la visibilitat del poder i la publicitat és un element fonamental per fer jutjar el que és lícit de lo que és il·lícit, i per tant és una forma de pedagogia i una forma d'actuació. Bé, per tant, assenyalat aquests dos principis, que veurem com l'ètica pública també ha intentat o intenta reflexar-se amb el dret positiu, perquè el gran problema que hem tingut fins ara són tant les declaracions de còdics ètics, declaracions de principis, queden evanescents perquè no tenen una concreció jurídica específica. I que, per tant, pues, la llei intenta, per primera vegada, veurem després si jo crec que, no sé si és del tot tant la llei estatal com la llei autonòmica, de pensar que el poder disciplinari de l'administració sigui l'instrument suficient per aquesta concreció de l'ètica pública. Però, evidentment, és un primer pas que jo crec que és important reflexar-ho.
Quins fonaments tenen aquestes dues institucions que examinarem, la transparència i fundamentalment el bon govern? Pues aquí tenim que tenir en compte alguns principis tant constitucionals com estatutaris, així com l'actuació sobretot de les la Carta Europea dels Drets Humans, en el qual ha consagrat el principi de transparència, el principi sobretot de la bona administració, que són el professor Juli Ponce va ser el primer que en Espanya ha fet una monografia densíssima i fa ja uns quants anys sobre la bona administració. Però també veiem que les nostres parcel·les constitucionals i autonòmiques tenen referència en aquest aspecte. Recordem, simplement, com el preàmbul de la Constitució diu que la finalitat de la Constitució és establir una societat democràtica avançada. El pluralisme polític, la representació, el dret a comunicar i a rebre lliurement informació veraç sobre qualsevol medi de difusió i que, per tant, té una activitat important, així com el dret a participar, i l'article 71 de la Constitució assenyala que, 101 de la Constitució assenyala el dret precisament del control de la participació. També hem de veure com l'Estatut d'Autonomia del any 2006 té referències, l'article 29 part del dret de participació, per tant hi ha un substracte, diríem, estatutari molt important que reforça aquesta llei. També el dret de dirigir peticions i queixes en l'àmbit de l'administració estatal i local. El dret d'accés als serveis públics i a una bona administració és el primer estatut autonòmic que consagra aquest dret de l'administració. El dret de protecció de les dades personals, un altre principi estatutari, i sobretot l'article 71, que diu que l'administració de la Generalitat és l'organització de les funcions executives i l'administració de la Generalitat, d'acord amb el principi de transparència, ha de fer pública la informació necessària perquè els ciutadans puguin avaluar la gestió. Per tant, aquest principi estatutari és molt important perquè ens assenyala que la finalitat d'aquesta informació no solament és una recopilació de dades i d'elements, sinó que té una finalitat molt clara, avaluar la gestió que els poders polítics fan de les distintes instàncies d'aquesta manera. I que, per tant, el síndic de greuges també té la funció de protegir i defensar els drets i llibertats reconeixent la Constitució i l'Estatut. Per tant, diríem, la fonamentació d'aquesta referència és bàsica i, per tant, estem en presència de desenvolupaments tant constitucionals com estatutaris perquè donaran lloc a aquesta llei. Això ha determinat que una llei estatal de l'any 2013 hagi abordat per primera vegada aquesta referència a la participació, a la transparència i el bon govern. I que aquesta llei estatal és una llei peculiar, que quan s'examina té referències concretes a la capacitat que les comunitats autònomes tenen per desenvolupar determinats punts. I precisament hi ha un dels articles que jo crec que més dificultats plantejarà, que és l'article 25.2, quan parla en relació al bon govern, cataloga una sèrie d'accions i una sèrie de tal que fan referència fonamentalment a la llei d'estabilitat pressupostària, que cataloga una sèrie de referències molt incisives que no estan la llei autonòmica, no la reflexa, la qual plantejarà el mode de veure dos temes. Si aquesta llei, que és estatal, que és una llei bàsica en aquestes matèries, té llavors una aplicació directe amb el cas de la legislació autonòmica, perquè diríem que la llei autonòmica fa molta referència també al control de la comptabilitat, de l'acció dels poders econòmics, però no al·ludeix aquestes circumstàncies que permeten que els llegeixi en un moment l'article 26-28 de la llei estatal, que diu infraccions en matèria de gestió econòmica pressupostària. Doncs amb aquest article 28 hi ha pràcticament uns 20 epígrafs o 20 subepígrafes que permetin que els hi llegeixi. Diu, els vull en castellà perquè anem més ràpids.
el incumplimiento de las obligaciones de destinar íntegramente los ingresos obtenidos por encima de los previstos en el presupuesto a la reducción del nivel de deuda pública. Clar, això és una obligació estatal, però també té incidència en la nació autonòmica. La realització d'operacions de crèdit i emissions de deuda que no cuenten con la preceptiva autorització. La no adopción en plazo de las medidas necesarias para evitar el riesgo de incumplimiento cuando se haya formulado advertencia prevista. La suscripción de un convenio de colaboración o concesión de una subvención a una administración pública que no cuente con el informe favorable del Ministerio de Hacienda. Con lo cual, si esta referencia se aplique como ley bàsica, seria aplicable també a totes les actuacions que fes la Generalitat i els poders públics locals. La no presentació o la falta de puesta en marxa del plazo del plan económico financiero, el incumplimiento de obligaciones de publicación o suministro, la falta de justificación de la declaración, etc. En fi, la no adopción del acuerdo de no disponibilidad o de no constitución de depósito, la no adopción de un acuerdo de no disponibilidad, la no constitución de depósito que se hubiese solicitado, la falta de ejecución de las medidas, en fin, una serie de prescripcions relacionades amb la llei d'estabilitat pressupostària que la llei autonòmica no diu que no siguin aplicables, perquè, però que també formaran part d'aquest catàleg d'obligacions de les autoritats autonòmiques. I en aquest sentit, doncs, bé, la llei estatal diu que això es tindrà, perquè seria inconstitucional l'aplicació directa d'aquesta matèria, sinó que diu que serà conforme a l'ordenament específic de la comunitat autònoma, en aquest cas seria de Catalunya. Però és un dels aspectes que hi ha més polèmics que pot presentar la llei estatal al respecte. Bé, una vegada assenyalada aquests dos àmbits, que crec que són primer la fundamentació, després la llei estatal i la llei de caràcter autonòmic, la nostra llei catalana, llavors podem passar al quin és l'àmbit d'aplicació de la llei. Aquí la llei catalana jo crec que fa una molt bona concreció de quin és l'àmbit subjectiu d'aplicació d'aquesta pròpia normativa. I estableix en primer lloc els alts càrrecs de la servei de la Generalitat i de l'administració local, la qual agafa per així dir els dos grans puntals de les administracions públiques, l'àmbit subjectiu dintre dels serveis de la Generalitat fa els que facin referència al règim d'incompatibilitats. Per tant, s'haurà de completar aquest àmbit subjectiu amb el que faci la llei d'incompatibilitats, llei d'incompatibilitats estatals i llei d'incompatibilitats autonòmiques. L'administració local també serà d'aplicació conforme a les seves característiques, però solament afectarà els titulars dels òrgans superiors o directius d'acord amb l'establesa la legislació del règim local. Per tant, per tant, s'haurà de manejar que l'àmbit subjectiu és l'aplicació dels òrgans superiors i directius i suposat, per tant, no afecta directament els funcionaris. El personal al servei de l'administració pública en l'àmbit general se regirà per les normes específiques. Però també agafa la llei un seguit d'organismes i entes públics dependents tant de la Generalitat com de les administracions locals, entitats, societats, títols estatutaris, consorcis, tota classe d'organismes dependents directe o indirectament de les administracions públiques. Afecta també a les universitats, encara que l'aplicació de la llei dintre la universitat tindrà el seu règim específic. I una de les aspectes que té més rellevància és que també afecta a persones físiques o jurídiques que exerceixin funcions públiques o potestat administratives que presteixin serveis públics o percebeixen fons públics que porten per financiar o per portar a cap les seves activitats. Aquí tenim, per tant, no solament afecta l'administració directa, l'aparato burocràtic directe, sinó també aquelles persones que exerceixin funcions públiques. Aquí podria inclús, amb una aplicació genèrica, doncs dir que els notaris o els registradors o persones que exerceixen funcions públiques directes estan també sotmesos a aquesta idea de transparència. O bé
potestats administratives. En aquest cas veiem, per exemple, tot el famós encàrrec de gestions que poden fer de potestats públiques a persones, els concessionaris administratius, els exemples de descentralització, l'afectació de controls com els ITVs, etc., tot el que podrien ser persones privades que exerceixen funcions públiques i que, per tant, aquestes també estan vinculades als principis fonamentals de la transparència. Finalment, també la incorporació de la llei catalana, que és molt important, el reconeixement dels grups d'interès. Aquí, diríem, és la novetat principal. La llei estatal no s'ha atrevit a regular, almenys de moment, el que se'n diu els lobbies parlamentaris. En canvi, diríem, la llei catalana ha fet un pas molt endavant. I, bueno, no solament tindrà efectivitat aquesta llei, sinó que reconeixement davant de l'administració d'uns grups d'interès que actuen en favor de particulars o d'altres activitats que tenen el seu reconeixement institucional i que, per tant, això és de referència. I els sols efectes de la transparència, no dels altres problemes, els partits polítics, associacions, fundacions vinculades a organitzacions sindicals, activitats privades que perceben subvencions, també estan sotmesos a aquest principi general de la transparència. Igualment que els contractistes del sector públic tenen l'obligació de facilitar una sèrie de dades a totes les administracions públiques i ciutadans perquè puguin conèixer les actuacions que són rellevants a aquest respecte. Per tant, diguéssim, l'àmbit d'aplicació de la llei és molt rellevant perquè no solament es limita a l'administració pública, sinó que afecta a un conjunt de sectors paraadministratius. La llei té una funció, crec jo, més rellevant, diríem, des del punt de vista de crear o intentar crear una democràcia administrativa, diríem. Però no solament entenem per administrativa l'aparat dels burocràtics i del govern, sinó també, diríem, tot aquest món paraadministratiu que són els concessionaris, que són els servidors de funcions públiques que no escapen a la funció principal de la transparència. Bé, una vegada assenyalat l'àmbit de la llei i la seva importància, podem veure què s'entén per transparència administrativa i quin àmbit agafa d'objectiu. Hem vist l'àmbit subjectiu. L'àmbit objectiu afecta fonamentalment a la necessitat de tres institucions que estableix la llei. La publicitat activa, que és la, diríem, l'acció fonamental de l'actuació de visibilitat del poder, la que afecta a la transparència d'aquesta gestió, no solament de la informació, sinó també de la gestió, i la reutilització de la informació pública. La transparència, com pot entendre, és la principal font de visibilitat d'aquesta administració, la qual haurà de tenir el que se'n diu la publicitat activa, la proactiva. És la pròpia administració la que decideix publicar les dades fonamentals de la seva actuació, tant des del punt de vista institucional, com des del punt de vista jurídic, com des del punt de vista comptable. Per tant, és una obligació material de l'administració. És important aquesta referència perquè veurem també que des del punt de vista de les sancions, la inactivitat de l'administració en aquestes funcions comporta la possibilitat d'instruir procediments sancionadors. La llei ha estat molt sensible a aquesta idea. No solament és una obligació moral, sinó que és una obligació jurídica i és una obligació que es pot fer materialitzar físicament amb aquesta necessitat d'evitar tot tipus d'omissions o d'opacitat. És important assenyalar que l'àmbit material d'aquestes funcions de la publicitat activa, fixin vostès, que afecta a la seva organització institucional. Descriure exactament en tots els detalls quina és l'organització d'una entitat, tant de l'administració pública de la Generalitat com de totes aquestes activitats paral·leles, per tant, hauran de demostrar o explicar tota la seva descripció de l'organització administrativa, les funcions que tenen atribuïdes, les convocatòries i els resultats, estic assenyalant les més representatives, les convocatòries i els resultats dels processos selectius de provisió i promoció de personal,
la relació dels càrrecs, el catàleg de serveis prestats, les cartes de serveis existents i la informació sobre els resultats de l'avaluació de la qualitat i la incidència social de les polítiques públiques, els acords relatius a la creació, la participació i el funcionament de les entitats públiques, les societats de la pròpia entitat, l'avaluació de la qualitat i la incidència social de les polítiques públiques. Per tant, hi ha tot un reguitzell d'activitats institucionals bàsiques que deuen ser publicades. I això és una informació decisiva per nosaltres jutjar, des del punt de vista del ciutadà, si aquesta organització és correcta o no és correcta, si és desbaratada, si té disfuncions burocràtiques. Per tant, és un instrument important en aquest aspecte. El segon camp d'actuació és la transparència en les decisions i actuacions de rellevància jurídica. Aquesta, diríem, per part del món jurídic és molt beneficiària perquè el té d'informar sobre les normes aprovades, les normes en tramitació, els catàlegs d'actualització de procediments. Seria molt important que el ciutadà no solament tingués informació genèrica del procediment administratiu. Sabem que ja hi ha una llei de l'any 2010 de procediment administratiu a Catalunya, molt important, que ja detalla moltes d'aquestes qüestions, però aquí és la forma de portar-los a terme. Els convenis administratius i de tot ordre, els acords relatius a la creació i participació de tota classe d'ents públics, societats, com hem dit a tal. També diu la informació relativa als canals de participació i els procediments participatius en tràmit d'acord amb l'establert per la present llei i la llei de consultes populars no referendàries i d'altres formes de participació. Les resolucions dictades per l'òrgan competent en aplicació de la normativa sobre el règim d'incompatibilitats. Aquí la capacitat que pot tenir el ciutadà de controlar si el règim d'incompatibilitats es porta a terme o no obstant es desfigura, pot ser també molt significatiu. La transparència en la gestió econòmica i comptable, aquí ens trobem pressupostària i patrimonial. Diríem és des del punt de vista de les desgraciades disfuncions que es produeixen en tots els països sobre la corrupció administrativa i el nivell de corrupció que pot existir, trobarà un camp aquí molt, molt concret i molt específic. Fixin vostès que diu que s'ha de portar a terme la informació relativa a la gestió econòmica i pressupostària amb els següents termes. El pressupost, aquest ja diríem, coneixem nosaltres part del pressupost. Normalment, com es publica el butlletí oficial corresponent a l'aprovació del pressupost, però tota la gestió pressupostària i els distints tràmits i eficaces que es tenen normalment són desconeguts. I el pressupost amb la descripció de les partides pressupostàries anuals i les dades de la seva execució, de forma que poden conèixer el grau d'execució en caràcter trimestral i de la seva liquidació. Això, la liquidació trimestral fonamentalment per les administracions locals. Així és com el compliment dels objectius d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Aquí, com veu, la llei fa una remissió merament genèrica a aquell article que els he llegit de la llei estatal. Les retribucions, indemnitzacions i dietes, les activitats i els béns dels membres del govern, dels alts càrrecs que poden percebre per l'exercici del seu càrrec. Aquest, diríem, és l'altra funció que més impacte suposo que tindrà els primers temps d'aplicació d'aquesta llei, saber exactament qual és la retribució de tot aquest tipus de càrregues i persones. Els comptes anuals complets i els informes de auditoria de comptes i la fiscalització dels òrgans de control externs que s'han establert. Aquí també la col·laboració del Tribunal de Comptes Autonòmic tindrà una importància i l'oficina antifraude important. Les resolucions dictades per l'òrgan competent per instruir i resoldre els expedients relatius a les declaracions d'activitats patrimonials i d'interessos dels alts càrrecs i la inscripció en els registres corresponents. La informació general sobre retribucions, indemnitzacions i dietes percebides pels empleats públics agrupada en funció dels nivells i els costos administratius. El cost de les campanyes de publicitat institucional desglossant els distints conceptes de campanya i l'import
contratat a cada medi de comunicació. Per tant, aquí tenim també un punt de referència molt important per poder veure i gestionar quina és la capacitat dels medis de comunicació social i aquestes campanyes de publicitat institucional que són tan polèmiques i que reben tantes crítiques en molts aspectes de la realitat del món dels medis de comunicació. Per tant, diríem que aquesta publicitat activa també es complementa finalment amb una transparència en matèria de planificació i programació. És una de les funcions principals de l'administració actual, tenir una capacitat de visió de futur i, per tant, els programes i les activitats que s'estan complint i que poden ajudar a escenificar el futur de l'actuació de les entitats autonòmiques i en el món local encara tindran molta més importància aquestes referències. Però tota aquesta acumulació, diríem, la primera cosa que a vegades se'ns planteja en aquest aspecte és dir, bueno, això serà una acumulació extraordinària d'informació, com la podrem nosaltres digerir, com la podrem actualitzar, pues, té una finalitat, com hem dit, la visibilitat i segonament fer la gestió, fer una transparència d'aquesta gestió administrativa perquè nosaltres puguem jutjar la capacitat que tingui. El segon aspecte que comporta la transferència és la reutilització d'aquesta informació pública. La llei aquí és molt parca respecte al concepte de reutilització i això ens hem de remetir, en principi, a les activitats que ja s'han regulat dintre la llei autonòmica catalana 29/2010 sobre l'ús públic dels mitjans de comunicació del sector públic, però també aquesta reutilització, hi ha una llei especial de l'any 2007, llei estatal sobre reutilització que estableix els mecanismes. Què es vol dir en aquesta reutilització? És que aquesta informació que es porti a través del portal específic de la transparència pugui ser reutilitzada bé per fer nous estudis o per fer noves referències a aspectes que puguin ser creatives. És a dir, jo he rebut una informació, la puc contrastar amb una altra i entre els dos fer una reutilització, una reelaboració d'aquesta informació perquè serveixi bé per clarificar determinats punts o bé per dir, inclús, crear unes suggerències i una intercomunicació, perquè l'altre problema que la llei estableix és el govern obert, que ja s'explicarà al llarg de noves actuacions, que permetrà, per tant, al ciutat no solament ser un receptor passiu, sinó ser un receptor actiu en el futur d'aquesta reutilització de l'activitat administrativa. Per tant, com veuen vostès, agafa un ventall d'accions molt importants que poden renovar l'ús que se'n faci d'aquesta llei. Jo crec que és el més important. Hem de pensar que s'estableix un quadre normatiu molt important, molt significatiu. Això no es podrà dir, com diguéssim, digerir immediatament, sinó que serà estructurar amb el temps. Quin ús en farà el ciutadà? Perquè jo crec que l'usuari fonamental d'aquesta llei és el ciutadà. Perquè si això seria una informació solament recaptada pels mitjans de comunicació i fossin ells els que reelaboressin aquesta acció, seria insuficient perquè aquí ja hi hauria problemes d'ideologia, de partits polítics, etc. Jo penso que la finalitat última d'aquesta democràcia administrativa és que el ciutadà, diguéssim, si volen vostès sentat al seu sofà o el que sigui capaç de veure i jutjar l'acció administrativa. Poder és una visió massa idealista d'aquest aspecte, però a mi em sembla que aquesta seria la finalitat últimament més important, que per una vegada a la vida o a vegada al món, que aquesta democràcia que diguem directa a través de les oportunitats que ens ofereix l'activitat diríem dels medis de comunicació actuals pugui portar-se a terme des d'aquest punt de vista. Això no vol dir que altres institucions puguin sobretot reelaborar i reutilitzar aquesta activitat. Bé, la segona gran, i m'estic passant ja, acabo aviat, és l'intent d'incorporar el bon govern. Com es parla de bon govern, lògicament, tant les institucions com la mentalitat pública té que tenir constantment que hi ha un mal govern i un bon govern.
d'aquest, per tant, aquesta bipolaritat entre un bon govern i un mal govern no és, diguéssim, una circumstància solament actual o una creació, diríem, simplement de la situació actual o d'aquesta nova terminologia que es posen en ús, per exemple, l'open government, que veuran vostès a l'estudiar la segona part del govern obert, doncs diríem que és una innovació recent, però la idea sobre un bon govern forma part de tota la història de la cultura occidental. El que passa que fins ara eren principis genèrics, personatges de gran rellevància que es dirigien als reis i als prínceps i els escrivien llibres sobre com devien governar segons els principis ètics, etc. Per tant, diríem, per primera vegada s'intenta fer una fer un aspecte positiu, una positivitat d'aquestes actuacions. Per exemple, els hi recordaré, perquè aquest tema, encara que perdi una mica de temps, però em perdonaran en tot cas, si vostès van a Siena, hi ha un gran palau en el qual està escenificat el que és el bon govern i el mal govern. Algunes pintures excel·lents que estan en un palau, que ara els diré que té el paper, en un moment en el qual, doncs, lògicament, està des de l'edat mitja i, per tant, el mal govern està presentat com el Satanàs, etc., i el bon govern com la sabidoria, la concòrdia, l'estabilitat de totes aquestes actuacions. Per tant, aquesta idea d'un bon govern és una aspiració de tota una etapa de la vida i que per primera vegada, diguéssim, troba una materialització positiva en una llei. I la llei ha fet, en aquest aspecte, un primer intent de buscar el bon govern des del punt de vista del poder públic i el poder executiu i que, per tant, aquesta li pugui servir d'orientació. I estableix una sèrie de principis, lògicament, d'actuar conforme a la legalitat, també promoure també efectivament les accions dirigides respecte a la Constitució, a l'autonomia, al respecte a la protecció dels drets fonamentals, la transparència, la imparcialitat. Aquí tornem a un altre punt molt important, sobretot pel poder executiu, la imparcialitat a la presa de decisions en garantia de condicions necessàries per una actuació independent i condicionada i no condicionada pels conflictes d'interès. Això des del punt de vista dels altres òrgans polítics és molt important, perquè realment diríem la política, el sentit pur, doncs, està implicada sempre en interessos privats i en interessos públics, i buscar aquesta imparcialitat és una de les finalitats més importants. La rendició de comptes i la responsabilitat per les actuacions pròpies i dels òrgans d'origen. L'exercici del càrrec en dedicació absoluta, d'acord amb l'establert amb la llei d'incompatibilitats. Aquí tenim un altre punt de referència important. L'utilització de la informació que té accés per raó del càrrec en benefici de l'interès públic sense obtenir ningú avantatge. Saben vostès que aquest és un dels punts també conflictius de la gestió pública. L'exclusió de qualsevol obsequi de valor bé, en funció del servei o de fer qualsevol acció pel particular. Sabem que aquest és un altre dels punts de referència que, afortunadament, en aquests últims anys ja s'ha anat decantant gràcies aquí, diguéssim, als mèdics de comunicació. Per tant, aquesta referència a uns principis ètics són importants perquè estaven, diguéssim, de vinculació, diríem, era un dret no obligatori. Ara s'incorporen i es farà, aquests principis seran la base dels codis de conducta ètics que cada un dels organismes i les seves, diríem, respectius nivells hauran d'aplicar. I això, com poden comprendre vostès, el món de l'administració local també té una experiència molt important. Aquí diríem de distingir, moltes vegades se confonen els còdics ètics amb els codis deontològics. Una cosa és la deontologia d'una professió, d'un sanitari o d'altre ordre, que sí que té una inspiració, una referència, però no porta, diríem, una vinculitat. Aquí el còdic ètic o de costums és important perquè fa referència a aquest tipus d'accions i que poden ser infraccions administratives.
I finalment aquests còdics de bona conducta també podran fer altres objectes d'obligar, també estableix la llei, que aquest dret de bona administració complementària pugui portar-se als concessionaris contratistes que també amb els plecs de condicions hauran de concretar a quins principis ètics tenen que observar les seves conductes. Aquí jo imagino que serà molt difícil lograr que contratistes i concessionaris inicialment es comprometin a realitzar aquest tipus d'actuacions. Aquí, com hem dit, el problema, perdoni que passi, és com, i això és relativament qüestionable des del punt de vista del dret administratiu general, és a dir, buscar com a forma obligatòria d'aplicació directa d'aquests principis la via del procediment sancionador. Això crec que és un primer pas, però no sé si serà la millor forma de lograr aquesta eficàcia, perquè comprendran vostès que la referència a quina és la pròpia administració, el règim sancionador que es posen, les sancions que es poden aplicar, són relativament complexes. Per exemple, diuen que una multa, una suspensió de poder durant un temps, inhabilitació per ser beneficiari d'ajudes públiques, cancel·lació definitiva d'inscripció, en fi, hi ha una sèrie de sancions que entre autoritats administratives jo crec que serà molt difícil que s'apliquin a l'actualitat. Per exemple, diu, en matèria de qui ordena el procediment. La llei és molt escapista respecte a la possibilitat de la denúncia. La denúncia és una cosa molt, molt complicada perquè té components sociològics i ètics de molta manera, però si solament són els propis alts càrrecs que es controlen a si mateixos i les denúncies dels ciutadans no tenen una tramitació suficient, poder serà el més, m'avisen que ja m'estic passant 3 segons, que serà el problema més difícil d'aplicar. Però la llei també crec que té un altre, respecte al denunciant que observa les possibles infraccions a la llei, que pot acudir al jutge de greuges, que serà també un òrgan a poder canalitzar aquestes possibles infraccions. Per tant, jo crec que és una llei important i que des del punt de vista del dret administratiu planteja multitud de problemes i tindrà conseqüències molt importants. Pensin vostès que, a primera vista, i per acabar el que em diu el professor Cerrillo, el problema de la responsabilitat patrimonial que es poden derivar de les accions que no es compleixen, l'omissió i les accions. Jo crec que aquí la responsabilitat patrimonial tindrà que fer-se. Segon lloc, i jo penso ja aquesta de la responsabilitat patrimonial de les administracions públiques, pensin vostès, per exemple, tota la informació que ara es donen des del punt de vista de la meteorologia o de l'habitat que els restauradors turístics es posen tan nerviosos com per Setmana Santa se'ls informa sobre que plourà o que nevarà o que qualsevol cosa d'aquest tipus, doncs imaginen ara, sent una obligació jurídica tal, quines demandes es poden plantejar amb aquest tema. El problema de la informació sanitària, que és clau en aquest aspecte, la farmacovigilància, tot aquest món nou que ara trobarà un asidero fixa per a demanar una informació veraç, que entenem per versió veraç. En fi, les conseqüències jo crec que són molt importants, que és una llei que ens hem de felicitar perquè s'hagi incorporat a l'ordenament jurídic. I perdonin perquè m'hagi passat amb els 10 minuts. Moltes gràcies.